Doncs benvingudes i benvinguts a la presentació de Voluptes, aquest joc eròtic que diem que trenca amb tots els esquemes que coneixem com fins ara com a joc eròtic perquè parteix d'una mancança en el mercat, però abans de presentar-lo coneixem doncs, aquí a darrere d'aquest projecte, un projecte que s'ha anat gestant al llarg de 2 anys de feina, que s'ha anat cuinant a foc lent i en primer lloc al meu costat hi ha la Lídia Cerdà. Ella és la directora qui va tenir la idea original d'aquest projecte, és dissenyadora gràfica, porta més de 10 anys en el sector, especialitzada en branding, en packaging, entre d'altres. I bàsicament doncs, s'ha encarregat de la conceptualització no?, de tot el projecte, de la direcció d'art i també doncs, del disseny gràfic. És un disseny doncs, que després us ensenyarem. I al seu costat hi ha l'altra gran part d'aquest projecte, ja són mandràgores, la Carlota Coll Gutiérrez, la Laura Carons Martí, un projecte que neix l'any 2016 i que fomenta l'educació sexoafectiva a dones, joves, adolescents, amb una perspectiva feminista. I aquí també falta la Mònica Toledo, que és doncs, la tercera pota d'aquest projecte, ella és la il·lustradora. I finalment doncs, l'editorial Cova Negra, a través d'on esteu veient aquest Instagram Live, que sí que se n'encarregarà i se n'està encarregant ja ara mateix de la distribució. I dit això, passem una mica a la presentació del projecte, si us sembla. Lídia, tu que vas tenir aquesta idea original, d'on surt el projecte, no? Per què aquest tema, per què aquest format, d'on neix tot plegat? El projecte surt una mica d'una mancança d'anar diversos cops a botigues eròtiques i dir no compraria res del que hi ha a nivell de jocs. És a dir, tots els dissenys que hi havia partien de coses molt cosificats, estaven molt dividits a jocs per lesbianes, jocs per heteros, jocs per gais, i com que cap joc bueno, em sentia representada i vaig estar fent una recerca per veure si existia algun projecte similar. I al veure que no, doncs vaig dir, i per què no creo un projecte? Ja que a nivell laboral doncs, la meva feina es dedica a crear projectes, doncs dir, vale, doncs tirem endavant. I també surt una mica d'aquí una petita crida a dir, com per exemple, en la meva part d'activisme sempre havia estat de carrer, mai havia fet activisme amb la meva creativitat, i llavors dir, per què no provo de tirar endavant mitjançant les meves eines que laboralment utilitzo, i d'aquí una miqueta surt Voluptes. I la idea original partia de crear una espècie de Kama Sutra, però on fos tan important un petó com una postura en penetració. I llavors també era molt important que tots els cossos estiguessin representats, ja sigui gent gran, gent jove, cossos amb qualsevol mena de diversitat, és a dir, el que tu veies a la realitat, que estigui, i no sol els cossos que actualment es veuen als jocs aquests que hi ha. I aquests eren els punts inicials del joc. I la unió d'on surt, no? Vull dir, tu tens aquesta idea, contactes amb mandràgores, de què us coneixíeu, com es gesta aquesta relació que us porta doncs, finalment a crear conjuntament el que ara és Voluptes. Clar, jo d'entrada el que vaig fer va ser, bueno, primer el que dic, la recerca de veure si existia, i després vaig veure si a nivell econòmic era possible que una persona random creés un projecte així, perquè clar, no tenia cap mena d'informació dels costos que suposa això. I un cop vaig veure més o menys la viabilitat de que si crea algo que mitjançant plataformes de micromecenatge o gestions així ho podia tirar endavant, doncs va ser quan vaig fer la recerca de sexòlogues i d'il·lustradores. I de fet les primeres que estaven a la llista van ser les primeres en començar. En aquest cas, de fet, bueno, amb elles, amb la Carlota i amb la Laura, he compartit espais d'assemblees i vivíem al mateix barri. I ja coneixia la seva feina, i el que m'agradava molt d'elles era que a part de fer la tasca de tallers, ja havien creat productes propis, ja tenien com una necessitat de mitjançant la seva feina, crear també projectes relacionats amb la creativitat, i per això vaig pensar que juntant, que és un projecte creatiu, més la part que gestionen elles, que és el tema de l'educació sexual, que eren com perfectes per a aquest projecte. I la Mònica Toledo era la típica fan d'ella d'Instagram, de qui donava like a totes les publicacions, i sempre pensava, vull fer un projecte amb ella, vull fer un projecte amb ella, i va ser com el moment ideal per fer-li la proposta. I llavors, un cop em van dir que sí, ja vam començar a fer el projecte conjunt, i ja les decisions les preníem entre les dues parts. I per part vostra? Sí, doncs nosaltres vam rebre la proposta de la Lídia de formar part d'aquest projecte també a nivell d'assessorament, de com la nostra trajectòria a nivell d'educació sexual, com podíem contribuir a repensar una mica el model de sexualitat
i ara per aquestes representacions de la sexualitat, no? que compartíem perfectament, completament l'anàlisi que feia ella de totes les representacions que teníem fins ara de la sexualitat eren molt heteronormatives, molt protocèntriques, i d'alguna manera nosaltres sí que veiem la necessitat de que existissin altres referents i que recollint una mica també les necessitats que ens trobàvem en els tallers, que és el que comentava la Lídia, que tenim com aquest objectiu de plantejar eines, proposar eines pedagògiques que sorgeixin de la necessitat que ens trobem a la nostra feina al dia a dia, que recollin aquestes necessitats i que ofereixin aquestes alternatives. No? Llavors, el joc per nosaltres encaixava 100% en aquesta idea d'oferir una alternativa a l'imaginari de pràctiques sexuals que tenim, que és molt limitat, i que aquest imaginari de pràctiques sexuals tan limitat que tenim és el que educa sexualment. No? Llavors, nosaltres ens fem, per una banda, intentant contribuir a l'educació sexual que sigui d'una forma molt més transversal, perquè fins ara els referents aquests que comentàvem, normatius, masclistes, són els que eduquen, i em sembla que hem de generar, de la mateixa manera que estem fent feina a nivell de tallers d'educació sexual, també generar nous referents que també siguin educatius. No? I per nosaltres, referents que siguin educatius són referents de sexualitat, de la sexualitat que la plantegin d'una forma àmplia, diversa, on el plaer de totes les parts es tingui en compte i que trenquin en aquest model de sexualitat hegemònic que anirem explicant una mica, no? Però que per nosaltres es centra en un model masclista, de pràctiques molt centrades en el plaer masculí, molt heteronormatiu, cuitocèntric, molt genitalista, no? Com moltes vegades s'han tractat amb els genitals, i que ens semblava que era important, o que és important desmuntar tot això i que han d'existir materials i eines que permetin desmuntar-ho. I que Voluptes per nosaltres la proposta era genial en aquest camí, per tant ens vam sumar des del principi en aquest projecte i estic molt contenta de com ha sortit. I ara, per exemple, Carlota, qualsevol persona que ens estigui mirant en aquests moments, com li explicaries què és aquest joc, no? Més concretament, ja d'arrencar-ho a la realitat, en què es trobarà una persona que tingui les seves mans voluptes? Vale, doncs Voluptes és un joc eròtic de cartes, creat per ser format per 55 cartes, que està pensat per jugar a dues persones. Vale? Llavors, és un joc que dintre seu ja té dos jocs. Que en cada carta, en cada una de les cares de les cartes, hi ha un joc diferent. Sí? Trobaríem la primera cara de la carta, que nosaltres hem anomenat la proposta, on trobem aquí una il·lustració, que és la que ha fet la Mònica Toledo, on es fa una proposta de pràctica sexual per introduir les teves relacions. Sí? Aquesta proposta de pràctica sexual va acompanyada de quatre icones en el seu extrem, que el que fan és explicar una mica més la il·lustració que s'està representant, o ser icones complementàries, és a dir, coses que tu pots utilitzar si et ve de gust en aquella pràctica sexual. No? Per exemple, perquè ho veieu, aquí tindríem dues persones, no? Que, com veus a la il·lustració, doncs estan utilitzant una, està fregant-se els genitals amb l'altra, no? Mentre li està fent un massatge o l'està acariciant, i aquí tindríem una icona que vol dir mossegar, que és una cosa complementària que tu pots afegir a aquesta pràctica sexual si et ve de gust. Vale? Això seria la cara de la proposta. Pel que fa a aquesta cara, nosaltres expliquem a les instruccions tres maneres diferents de jugar, però hi poden haver tantes maneres com persones. No? Una mica l'objectiu del joc és que sigui un joc centrat en la creativitat i l'exploració dels cossos, i per tant nosaltres donem unes idees, però com la nostra intenció és que surtin idees infinites de jugar a voluptes. Llavors, algunes idees que nosaltres fem, algunes propostes que fem amb aquesta cara de la carta, doncs potser treure tres cartes de manera aleatòria, no? I durant la relació sexual passar per les tres pràctiques que es proposen en aquestes cartes. No? O que una de les persones que està jugant pugui treure una de les cartes sense que l'altra persona ho vegi, i llavors durant la relació sexual doncs aquesta persona hagi de conduir l'altra a fer la pràctica que està apareixent en la carta. O una altra, per exemple, que em semblava també divertida i graciosa, és que, per exemple, una persona li faci arribar a una altra, sense que ella ho sàpiga, una carta amb una postura, una posició, una pràctica, que a ella li vingui de gust fer amb aquesta persona. No? Com una mica com una proposta de quan ens trobem tinc ganes de realitzar aquesta pràctica amb tu. Això seria la cara A, que seria la cara de la proposta. I darrere tindríem el segon joc, que l'hem anomenat la creativitat. Que es tracta de quatre icones, vale? Amb quatre elements diferents, on hi ha tres icones que estan visibles i una que està tatxada.
Llavors, la idea és que entre les dues persones es pensi una proposta de tàctica sexual que inclogui els tres elements proposats i que exclogui el quart. No? Per exemple, aquí, en aquestes icones, doncs, aquí hauríem de pensar una pràctica sexual que inclogués lligar, una espelmes, els genitals, però on no es pogués parlar o escoltar. Sí. Llavors, una mica la idea del joc, també, que és una cosa que a nosaltres ens agrada remarcar, és que és un joc que, com deia, es basa en l'experimentació i en fer del sexe i de les trobades sexuals un ambient de joc, d'experimentació, de creativitat. I perquè això passi, creiem que és molt important també que es pugui donar un ambient de confiança, un ambient de cura entre les persones que estan tenint la relació sexual. En aquest sentit de les instruccions, nosaltres també proposem que es pugui donar un espai de comunicació previ a jugar al joc, a l'autorització del joc, on es puguin compartir límits, desitjos, coses que es volen fer, coses que no es volen fer, per poder generar un espai de comoditat, de confiança i de confort i d'autocura i cura de l'altre durant tot el joc de productes. Com deia una mica la Laura, per nosaltres és important i ens agradava molt aquest format de diferents caps amb diferents pràctiques sexuals, una mica per poder ampliar l'imaginari de pràctiques sexuals que actualment socialment hi ha i per poder transformar una mica la idea de què és follar, no? Perquè sí que pensem que molts cops, sobretot en les relacions cis-heteros, el que passa és que hi ha un protocol molt marcat de què és follar, on hi ha unes pràctiques molt concretes, on hi ha un paper molt central de la penetració, no? I un ordre molt concret de les pràctiques que es donen. Llavors, per nosaltres és interessant el tema del joc i que hi hagi diferents cartes i que surtin de manera aleatòria per també poder descentralitzar la penetració com a pràctica central de les relacions i també poder fer de totes les pràctiques que puguin sortir en qualsevol moment de manera aleatòria i no hi hagi un ordre concret i, per tant, fer de la trobada sexual doncs, un espai de creativitat i això, i de fugir d'aquests protocols establerts. També en aquest sentit ens semblava molt interessant que ho compartíem, no? Dins de Voluptes, que totes les pràctiques sexuals que representen a les cartes es puguin realitzar, tinguis el genital que tinguin, no? D'alguna manera trencar aquesta categorització entre què és una pràctica hetero, què és una pràctica lèsbica, què és una pràctica homosexual i poder explorar aquestes diferents pràctiques més enllà dels genitals que tinguéssim. Clar, i una part important de tot aquest joc, no? També és la tasca que hi ha darrere, la recerca de com arribar a plasmar en unes cartes, tots aquests components que ara esteu explicant d'alguna manera com heu fet, com ha sigut aquest procés creatiu, no? Per pensar en postures que s'adaptin a tots els cossos, a tots els genitals, que refugin de la penetració. Clar, com deia Laura, una mica la nostra idea principal quan pensàvem en pràctiques sexuals era que poguessin ser realitzades per qualsevol cossos i per qualsevol genitals. També que fos una de les pràctiques que una mica fomentessin la representació de la diversitat existent a nivell social, no? Tant d'orientacions de desig, com d'identitats, com de cossos, com he dit abans. I llavors, per fer-ho, vam partir una mica de la nostra experiència personal, també de la nostra experiència a l'hora de treballar amb dones, amb joves i amb adolescents, com abans deies, en matèria de sexoafectivitat. També detectant, quan fem tallers, quins són els mites i quins són els estigmes que existeixen en qüestió de pràctiques dintre d'aquest model de sexualitat per poder-ho desmuntar a través d'aquestes cartes. I llavors també vam voler demanar ajuda al nostre entorn o nutrir-nos al nostre entorn, no? I per fer-ho vam generar un espai de taller on poder entre totes les persones que ens trobàvem poder fer una dinàmica creativa on sortissin desitjos, experiències i on compartíssim pràctiques que ens agradaria provar o que ens imaginàvem, no? Per també després poder-los incorporar dintre de les pràctiques o de les cartes de productes. En tot aquest procés també ha sigut un procés molt llarg també d'anar revisant les cartes, no? I una d'aquestes revisions que hem fet va ser una fase de tastar el joc. El que vam fer va ser que un cop vam tenir unes 20 cartes creades, vam crear una petita maqueta provisional que vam passar o distribuir a gent del nostre entorn intentant representar, que aquesta gent pogués representar al màxim el que deia, no? La diversitat de cossos, d'identitats i d'orientacions del desig perquè provessin el joc, el tastessin i ens fessin un feedback, un retorn
de què els havia semblat, quines mancances havien trobat, què els havia agradat. Llavors, va ser molt important aquest retorn per nosaltres i ens va servir molt per poder revisar les cartes que havíem creat fins al moment i per poder seguir creant les, fins a arribar a les 55 cartes que ara tenim. No? Llavors, que per nosaltres també és important poder explicar que aquest joc també parteix de la nostra experiència pròpia en quant a vivència personal i del nostre entorn, no? I que llavors està clar que segur que, que no està tot representat, o que potser hi ha coses que falten de representar, que per això també per nosaltres és important el fet de aquesta cara de la carta, no? La cara de la creativitat, perquè tothom també pugui acabar fent-se el joc molt més seu. I res, i també agrair molt a tot l'entorn el suport i la contribució del joc que ha fet. En aquest sentit, ara també m'agradaria preguntar-vos a totes tres, no? Què preteneu, no? Finalment, o sigui, amb aquest joc? Ho heu anat explicant, però potser, Lídia, no sé, des de la part més del disseny, de la direcció d'art que tu has estat darrere, no? També hi ha un disseny específic amb tots aquests objectius, no? Del joc. I vosaltres, doncs, una vegada teniu el producte fet des de tot aquest treball de recopilació, d'aquest treball amb l'entorn, és, doncs, ara ja està marcat, no? Ara ja s'hi pot jugar. Per tant, doncs, com focalitzeu a partir d'ara l'evolució que ha de ser Voluptes? Com per exemple, partint del que deia la Carlota, de la part aquesta va sortir a partir de les enquestes. La gent deia que, bueno, saber, partint que saberem 20 cartes, que li fal, que les trobava pot ser molt monòtones o poc atrevides segons l'agilitat que tinguis. I va ser molt interessant rebre el feedback de la gent per, bueno, per repensar-nos una mica el joc, de que inicialment teníem això i dir, vale, us anem a donar una volta més. I gràcies al feedback va sortir la part aquesta de la creativitat, i això ens va ajudar molt. És a dir, que la feina constant d'anades i vingudes ha sigut superimportant. Després, Què més havíem dit? Perdó. El disseny. Que també vale. Tu, com a directora d'art... La part de les persones, el llistat de les persones que apareixen diverses, pues és un anàlisi de mirar la societat, mirar la gent que tenim al voltant, buscar les xarxes socials diversitat i intentar plasmar el màxim de persones diverses possibles. I de cara a llavors del procés, les mandragores fem passar en la postura, fèiem el briefing de definir la persona i després era quan arribava l'encàrrec a la Mònica, que no ha pogut venir però és molt important, és la que ha il·lustrat tot el projecte i ella ha acabat fent el dibuix final. Llavors, a nivell de disseny, per nosaltres era molt important el trencar una mica amb els dissenys actuals que hi ha dels jocs de cartes, que sempre parteixen molt del blanc i negre, de l'obscur, del no sé què. Nosaltres volíem crear alguna cosa visualment molt directe, clar, fàcil, com era molt important que fos algo com, bueno, amable, per dir-ho d'aquella manera. I com per exemple a nivell de joguines sexuals sí que ha hagut un gran canvi d'imatge gràfica, tot és com molt Apple, molt colors, molt a nivell de disseny. I en canvi les joguines, els jocs, perdó, és algo com que està molt estancat i per això volíem donar aquesta imatge de que tu li puguis donar el joc a una persona de 12 anys i que no sigui com ai, no ho miri, sinó que sigui, que ho puguis veure i que sigui una eina, doncs això, des de didàctica fins de joc, com algo molt dolcet, era important per nosaltres a nivell gràfic. Aquesta part també d'aprenentatge, suposo que des de Mandragora és molt més enllà del joc com per experimentar plaer, també hi ha tota aquesta vessant educativa, tota aquesta eina d'aprenentatge que també pot servir a escoles, al món de l'educació en el lleure o qualsevol persona doncs, del món educatiu que ara mateix estigui mirant també li pot interessar en aquesta vessant. Sí, per nosaltres em semblava molt interessant això, com podia funcionar el joc també com a eina pedagògica, no? Com que d'alguna manera ens trobem que falten elements perquè té molta feina d'intentar desmuntar l'imaginari de pràctiques sexuals, però alhora ens falten elements visuals que puguin mostrar aquesta diversitat i puguin ampliar aquest imaginari de pràctiques, no? I que a través del joc em sembla interessant com 55 cartes ens poden mostrar 55 maneres de viure la sexualitat diferents, 55 cossos diferents, i que no només representen la diversitat existent, sinó que d'alguna manera treuen de la invisibilitat totes aquelles sexualitats que sempre han estat relegades a un segon terme, no? Com totes aquelles persones que no
estan al centre quan parlem de sexualitat o quan parlem de plaer, no? Que ens trobem sempre un plaer al mig, que sabrem com és el de l'home cis heterosexual, no? I com que en tots els altres plaers relegats, com veiem molt poques representacions de sexualitat en persones amb diversitat funcional, com moltes vegades quan pensem en persones amb diversitat funcional pensem que la sexualitat ha de viure entre elles, no? I en canvi aquí podem interactuar amb una persona amb diversitat funcional i una que no. No trobem cossos grossos, no trobem dones amb pèls, no? Com a través de la imatge també desmuntar aquest model de cossos, aquest model de desitjos, aquest model de pràctiques que per nosaltres és una llosa a l'hora de poder transformar la sexualitat i que ens sembla que eines així poden facilitar molt la tasca educativa a l'hora de fer aquest ampliar l'imaginari del desig. També ens sembla interessant que ens trobem moltes vegades en els tallers, sobretot amb adolescents i joves, i creiem que és una realitat social, que moltes vegades vinculem pràctiques sexuals orientacions del desig, i per nosaltres és interessant trencar aquests estereotips, no? Com sempre pensem en una relació heterosexual ha de passar per una penetració, una relació gay ha de passar per una penetració anal, una relació lèsbica per unes tisoretes, no? I com que això ens sembla que són estereotips que es van perpetuant, que es perpetuen també a través dels mitjans, de les diferents representacions, i que ens sembla que les zones de plaer, que intentem reivindicar és que les zones de plaer del nostre cos no tenen res a veure amb la nostra orientació sexual i que podem explorar cadascú sense el pes o els límits aquests dels estigmes. També em semblava molt interessant el tema de visibilitzar la sexualitat de les persones grans, no? Que trobem la sexualitat molt lligada a una etapa de la vida, molt jove, no? I molt vinculada, en el cas de les dones, a l'etapa fèrtil. I em semblava interessant ampliar això i treure de la visibilitat també les persones grans que també viuen la seva sexualitat i que moltes vegades no se la troben representada. I això una mica l'objectiu final, que és posar el plaer de totes al centre, que és el que em sembla interessant de transformar aquest model de sexualitat que és excloent pel que fa plaers i volem tornar a posar al centre el plaer de totes les persones i alhora una mica recuperant el que deia abans la Carlota, que creiem que és una feina que també s'ha de fer com ressignificar una mica el concepte follar, no? I desmuntar aquesta idea que tenim molt protocolària de com ha de ser, com ha de començar, com ha d'acabar, com tirar-la pels aires una mica amb la idea aquesta de les cartes, de que voli pels aires i que puguem fer de la sexualitat una cosa de jugar, experimentar, descobrir i on el plaer de ningú quedi. I ara una pregunta molt important és qualsevol persona que ens estigui veient on podrà adquirir el joc. Més enllà del Bertami, que us ha funcionat molt bé, no? Vull dir que també suposo que això ho celebreu positivament, que hi ha hagut moltes mecenes i molts mecenes, i més enllà de les persones que han jugat al Bertami, bueno, que han apostat pel Bertami, ara on es trobarà el joc? Coma Negra, que és la nostra editorial, el distribuirà a diverses llibreries, bàsicament per llibreries i també per la seva pàgina. Sí que entenc que a través de les xarxes de Voluptes i de Coma Negra no tindrà referència, perquè avui deien que hi havia les primeres persones ja interessades i suposo que després de la presentació encara més. I ara, per anar acabant, una última pregunta que us faig a totes tres, molt ràpida, és com a persones doncs, que heu estat darrere de la creació de Voluptes, per què recomaneu aquest joc? I ha de ser superbreu? Us heu d'intentar convèncer a minuts finals? Jo crec que per qüestionar-te, crec que és un joc que et pot fer qüestionar-te i crec que això és molt important, no? Perquè a vegades crec que estem aposentades en una manera de fer sexe o en un ideal, o en un, sí, com dèiem, no? Tot el que anem repetint, en uns patrons molt definits i que és la nostra zona de confort a vegades, no? I que crec que el sexe és un territori de joc, de plaer, molt més gran del que ens han fet creure i que per tant crec que Voluptes et pot obrir la porta a un món de molt més plaer i un món que d'alguna manera està qüestionant la teva manera en què normalment et relaciones amb sexualitat. Per mi un qüestionament positiu. I vosaltres? Jo, sent més curta, diria trencar la rutina i qüestionar-te el model de desig que tens. És a dir, perquè internament tenim, bueno, cada persona té un model de desig i aquí és una manera de trencar i que tots els cossos poden ser desitjables. Sí, jo una mica vinculat amb la Lídia, que és un nou espai de representació on les nostres sexualitats ens les trobem plasmades, no? Bé, doncs aquí ho deixaríem, no? Això és una petita presentació. Ara es tractaria doncs, de que si us genera mínim interès, doncs agafeu el joc, l'adquiriu, no sé si el rebreu a través de Bertami, el podreu també, hem dit, a través de les xarxes o bé de Voluptes o de Coma Negra, que és qui s'encarregarà de la distribució, doncs saber on el podreu trobar a partir d'ara. Bé, Nadal és una bona època per fer regals, per fer-se autoregals, si no, també és una època, podríem dir, més aviat ara trista, en plena pandèmia, no? Vull dir, monotonia, estem més a casa, també és una bona època, doncs,
per agafar aquest joc i explorar, divertir-se, comentar-ho. Suposo que també és un joc del qual espereu aquest feedback, no? Que després la gent pugui comentar, pugui recomanar, i qualsevol cosa, doncs, tant Coma Negra, com les xarxes de Mandràgores, com de la Lídia i de Voluptes, que és el projecte en conjunt, doncs, està en el vostre servei. Moltes gràcies per haver-nos escoltat i per haver-nos seguit, i si no serà en directe i ho feu d'aquí uns quants dies, doncs també. Que gaudiu del plaer, que gaudiu de Voluptes.